Exigim una universitat pública, gratuïta i de qualitat al servei de les classes populars. Formació precària, treball precari. La nostra identitat no es toca. Perquè el català ha de ser la nostra eina de cohesió social. Prou pujades de preu al transport públic. Contra la privatització i sense jerarquies. Prou espanyolització. Ens sobren motius per anar a la vaga aquest 27 de febrer. Mobilitza't tu també. Juntes podem enderrocar els privilegis de les èlits i construir l'educació pública, de qualitat, antipatriarcal, popular i en català. Contra la seva prepotència, desobediència.